Després que la flama, portada per voluntaris, es reparteixi per tots els països catalans, com a símbol d'unitat de país, cultura i llengua. Ara és el torn de la lectura del manifest que aquest any l'ha escrit Joan Torra, una d'aquestes persones que us deia que l'any 66 va baixar la flama cap al Principat. Aquell impuls, nascut amb convicció i esperança, ha perdurat fins avui com una expressió viva de la nostra llengua, de la nostra cultura i de la nostra identitat. Amb els anys, la flama s'ha expandit gràcies a l'esforç de les moltes entitats. En veu què? Més bé no podem anar, perquè com deia un amic meu de Palafrugell, diu, si pogués anar, iria. Hola, ¿te acuerdas de mi delito?